Però hi ha un altre centre d'acollida, el centre d'acollida Assís a Barcelona, en què els usuaris, per exemple, poden participar i també col·laborar en diverses activitats lúdiques. Veiem-ho. Atila i Esther són una parella que fa 4 anys que es vinculen aquí al centre. És una persona molt col·laboradora, molt optimista, molt positiva. Tortilla, queso, jamón. Y una S. Es uno de estos. Sí. Cada día a las 8:30, a las 9, venir aquí, desayuno. Después, otro lado, tienes una sala para guitarra, piano, puedes para internet, buscar, trabajar. Buenos días, Atila. Hola, ¿qué tal? Mira, Sebastián, que se tiene que cortar el pelo. Vale, sentas. A ver si lo dejas guapo. Algo mejor que estoy. Vale. Vinga, us dejo aquí, Hasta ahora. Col·labora un dia en setmana i s'encarrega de les persones que es volen tallar el cabell, doncs li talla. Ell rep suport, confiança, persones que estan al voltant, una xarxa, que això és molt important amb les persones que estan al carrer. Hi ha al voltant de 140 usuaris diaris que venen al centre. Fem tant qüestió més assistencial en el sentit de l'esmorzar del matí o les dutxes, però sobretot també intentem desenvolupar activitats per recuperar capacitats seves. ¿Tienes alguna cuenta en alguna página de búsqueda de empleo? En Infojobs, Laboris, en Infojobs. Entonces lo mejor es que entres directamente en Infojobs y lo mantengas actualizado el día. Hi ha gent que no poden pagar-se un curset bàsic d'informàtica. Bueno, per això estic aquí, per ajudar-los. O, per exemple, jo puc necessitar una altra cosa i hi haurà un usuari que m'ajudarà. I és la solidaritat entre els que no tenen res. Que, bueno, no tenen res és mentida, perquè tenen moltes coses. Tenen orgull, amor propi, dignitat. Vengo así porque a un momento de mi vida aquí en Cataluña he estado en la calle y entonces Asís me recogió. Y la música, bueno, es un vehículo que nos permite salir un poco de los problemas y la vida aburrida y todo eso. Em van oferir el fet de reunir-los a tots els que tocaven i intentar fer com un grup, no? Tractem això, de reunir a la gent perquè es motivin una mica, perquè és difícil per ells reunir-se sols. Doncs és un bon exemple, el centre